Aigües de Tortosa i Arròs Montsià patrocinen aquest programa. Perdona. Vale. Josep, com estàs? Com estàs, Jessica? Bé, Jennifer. Ah, Jennifer, perdona, que he canviat el nom. Bé, mira, tot preparat, tot a punt ja. Tu estàs preparat? Jo no. Jo tinc molta temor d'este programa. Mira que no m'agrada el terror i m'hi he ficat de ple. Pues tindràs feina, em penso, avui. Déu-n'hi-do, escolta'm, tens una pregunta. Tu saps quan va arrencar Halloween aquí a l'estat? No, l'any no. L'any 1994. Arriba la tradició d'Estats Units aquí, a la península, en aquest cas, si no recordo malament, per una empresa que en aquest cas encara està en actiu, que és Party Fiesta, tothom la coneix. De fet, jo crec que és on generalment tothom compra les disfresses. Doncs aquesta empresa va ser la que va portar la tradició cap aquí i s'ha expandit per tot arreu. Això no ho sabia, del Party Fiesta. A tu et ve molta gent aquests dies a demanar-te maquillatges especials, específics sí, de Halloween? Sí, més que res, el dia 31. Tu, podràs organitzar bé? Sí, farem el que podrem. Doncs... Escolta, què et sembla si mos anem preparant i arrenquem? Sí, ja comencem. Som-hi? Doncs benvinguts i benvingudes a l'Estret de Magallanes, especial El Terror. Avui pot passar qualsevol cosa. Jo no responc ni em faig responsable de qualsevol cosa que passi per aquí plató, però també aviso que si us assusteu a casa, nosaltres tampoc ens fem responsables i que consti que al principi ja us hem advertit. Jessica, jo et deixo... Jennifer, he tornat a equivocar de nòvia. Quantes vegades m'equivocaré avui? Jennifer, te deixo que vagis fent i mentre entrevisto a la Neus, te pareix? Vale. Sí? Amb què faràs, per cert? Te faré mitja calavera i després a l'altre costat farem més infantil. Unes carabassetes, un des de llet. Amb les teves mans. Vale. Neus, molt benvinguda, bona nit, com estàs? Bona nit. Comença... Mare. I ara... Estima. A mi em fa molta temor, això, eh? Com estàs, primer que tot? Bé, encantades. Estem aquí de poder participar al vostre programa de terror. És un plaer tindre't avui aquí. Sí, però tinc calor. Podem arrencar? Sí, trobes? Sí, no. Ai, gràcies. Ai, gràcies. Ai, no puc així. Ai. Bueno, sense motosserra, vale. Ai. Sí, no diuen que sí, sé qui és ara. Me quedo tranquil. Bueno, no sé si tranquil o no. Molt benvinguts. Jo no estic bé. Porta't bé, sisplau. Jo demano. Jo no sé ni què t'anava a preguntar. Vens de Roquetes. Sí, venim de Roquetes. Anem a intentar reprendre-ho. Mira, més mal que avui porto el guió ben escrit. Vens de Roquetes a parlar-nos, en aquest cas, del passatge del terror, del mercat del terror, en aquest cas. Tanques tu, sí. Més que siga. Sí, és complicat, això, espera. Ell te ho fica difícil, eh? Intentarem, va. Vale, va. A veure.
Te sap greu que et faci l'entrevista amb els ulls tancats? No passa res. No? Tot queda a casa, en confiança, no? Neus, explica'm, vens a parlar-nos avui del Mercat del Terror. És una iniciativa que neix des del comerç agrupat. Tranquil·la, no passa res, vens a seguir. No em farà res, no? I mira, amb els ulls tancats, no em farà res. Oli. Te faré lligar, eh? Home, per favor. Assossega't i et lligaré. Ai, que puja algo. Porta't bé, que et lligaré, o que t'agrada. Te lligaré. Te faig l'ull i després ja pots obrir, eh? Vale, perfecte. Estic amb dos ulls tancats i l'altre apretat, eh? Que ho sapigueu. A veure, ara sí, ja reprenem, va. Neus, explicàvem que vens a parlar-nos del Mercat del Terror, que és una iniciativa que neix del comerç agrupat de Roquetes l'any passat, i a més amb unes cues espectaculars. L'any passat veiem el carrer principal de Roquetes ple de gent amb ganes d'entrar en aquest passatge del terror. Amb quin objectiu neix? L'objectiu és incentivar el comerç del poble i de l'Arrabal de Cristo, perquè els pobles petits ja sabem tot el que passa en els comerços petits, que costa molt que hi vagi la gent a comprar. I és una mena de, quan fem el truco o trato per la tarda del divendres, incentivem els nens i les nenes que vagin pels comerços del comerç agrupat de Roquetes i Arrabal de Cristo a fer el truco o trato. Que vagin disfressats, llavors a cada comerç ens hi donaran els típics caramels del Halloween, i tenen que omplir una butlleta en 10 segells diferents dels comerços per tal d'entrar gratis al Mercat del Terror. De fet, aquesta iniciativa, en aquest cas, enguany tindrà lloc el divendres, a la tarda, a partir de les 5, quan els xiquets i xiquetes surtin del col·le, podran començar a fer el truco o trato. A fer el truco o trato per... quina passada, el maquillatge. Per cert, que tu vas molt ben maquillada. Sí. I aquí us acompanyen alguns dels actors que formen part i actrius. Sí, bueno, aquí tenim a la loca de la Loli i a la infermera de la Sabina. I elles, a part de ser loca i infermera, són peluqueres i estètica d'ofici, que són les que sempre ens maquillen juntament en altres voluntàries. Sí. I, bueno, què dir-te, ja les veus. És una fantasia, com munteu tot això, un equip de voluntaris, voluntàries i persones que fan possible el Mercat del Terror. Quantes persones formen... del passatge del terror que fan possible. Bueno, en tema organització, muntatge, fer manualitats i totes aquestes coses no les podem comptar, perquè ara hi ha uns que venen una setmana, els altres venen un dia. Són molts i molts la gent que ens ajuda del poble, dels comerços, patronat de festes, Ajuntament de Roquetes, la Lira Roquetense. És que és infinitat de gent que s'ha volcat en nosaltres i estem molt agraïts. Però el que és els dies divendres i dissabte, els que actuaran al Mercat del Terror i gent que formarà part de l'exterior, solem ser uns 40-45 persones, més o menys. Déu-n'hi-do, una implicació que mou gent del poble, però gent de fora, ve moltíssima gent de fora. L'any passat va vindre molts... Bueno, ens vam fixar molt que venien molts nens i nenes dels col·les de Tortosa. Està molt bé, la veritat és que estem molt contents. Escolta'm, algú que li ha agafat, no un atac de cor, però algun atac de pànic important des del passatge, us porteu bé? Se porten bé, i sí que hi ha alguns que surten per l'entrada plorant dels sustos, però no, però sí que fa temor, a veure, és un Mercat del Terror. Exacte, la gent sap a què ve, no? Sí, i després tenim dos mestres de cerimònia a l'inici de les escenes, que ells són els que guien una mica a la gent que actua dins, en si hi ha nens o nenes més petits o més grans per tal de comportar-se millor, però bueno, que val molt la pena i invitem a tothom que vingui. Un dels objectius principals és... No es van prendre les pastilles. No. Van juntes normalment elles? Sí, van juntes normalment. Dona? I la mascareta, m'encanta fer... Quant de temps esteu preparant maquillatge d'un passatge? Maquillatge, bueno, doncs avui mateix que han vingut els quatre que estem aquí, hem estat de les 8 del matí fins fa una hora que estem aquí, doncs... Clar, jo en comptava 3, quan me vas dir que he vist 3 i al final ha sigut 4, amb aquest susto afegit, eh? Pues sí. Enguany hi ha novetat respecte a l'any passat? És totalment diferent. Cada any nosaltres anirem innovant, anirem fent escenes noves, mai repetint res de l'any anterior, i es tracta d'això, de fer poble. Bàsicament és fer poble i que la gent s'ho passi bé i que recordi que Roquetes i els seus comerços. Ho posa? Un momentet... On va? Bé, mitja cara... Te queda molt bé, Roger. Sí? Igual t'assustes quan te veus. La ho he desmintado, també. Sí? Així? Així?
Quimbia, si és l'esmorzar. Et porto. Vale, parla, sí? Parla. Sí, puc parlar ja? Super. Explicàvem que tot plegat es feia amb l'objectiu de captar la gent al poble. La gent que vulgui entrar gratuïtament al passatge del terror ho ha de fer com? Comprant al comerç local? Unes butlletes que repartirem als col·les de Roquet i Raval de Cristo i les altres butlletes queden als comerços que col·laboren al Truco Trato. Detrás de la butlleta hi ha 10 espais per segellar cada comerç, pugui cunyar i llavors entrar gratis, si no són 2 euros l'entrada, és algo simbòlic. Fantàstic. I la gent pot comprar entrades anticipades? No, anticipades no, són el mateix dia a la taquilla. El mateix dia a la taquilla. Tant divendres com dissabte, a partir de les 7:30 estarem allí. Creieu que tornaran a haver-hi una altra vegada les cues que van haver-hi l'any passat? Jo crec que serà més. Què m'està fent? Té buscar poig. No, té buscar el dit, l'orella... No me mengis, eh? L'orella. Me pintarà l'altra banda de la cara. Te fotrà la Jennifer. Te mataré, eh? Fins que a mi també no me'n feu. Déu-n'hi-do. Vull conèixer una dada curiosa sobre aquesta preparació. No sé si l'any passat, quan pensàveu alguna iniciativa d'aquestes que atreguessin la gent a Roquetes, que fessin incentivar el comerç local, us imaginàveu l'èxit que tindria el passatge del terror i també la continuïtat que ha tingut en aquests 2 anys? No mos imaginàvem ni l'èxit ni la gent que mos va ajudar a tirar endavant el mercat del terror. Tant l'aplicació també dels nens i nenes que van fer el truc o trato per tot el carrer feia molta... Ai, Loli. Feia molta... No ho sé, com a emoció, no? Veure els nens i nenes baixar per tot el carrer Major, l'avinguda, entrant i sortint dels comerços, els establiments, tots molt contents. Va ser molt bonic, molt bonic. El teu maquillatge a què correspon? A quin personatge correspon? Bueno, la Katrina, clarament, és... Quants personatges teniu? En quines ambientacions estan pensats aquests personatges? Perquè el lloc on ho feu és un mercat... M'he dit que no. No t'ho vol dir. No m'ho deixa dir-te-ho. No? No, perquè diu que em farà mal a mi després si t'ho dic. Que no li puc dir res? No. No et puc dir res, que has de vindre a veure-ho. I tothom que ens estigui mirant, també. Claro, heu de vindre a veure-ho. No vos podem explicar res, Loli? Gràcies. És que si no, després ja veràs tu quan arribarem a casa. Ella et malda. Que, per cert, on dormen els personatges? Tampoc ho podem dir? On dormim? Hola. Casa. Hola. A qui portes, aquí? Qui és este, Loli? Suqui. S'ha portat malament? Sí, bastant. I l'he enclavat un gabinet. Es porta malament. Això... Claves gabinets a la gent que es porta malament, que està al passatge? Sí! Perdó, eh? Home! Porta malament! La infermera, quines pastilles portes? Pastilles per a ella. I la podem calmar una mica, ara? Sí, però... Me la? Ja li he donat. Ah! Ha caigut! Ah! Te'n dono una altra, espera. No! Ha caigut! Ha caigut! Té, una altra. Té aigua. Sí, mira, està en el programa una mica de les mans. No, però no t'ho perdis, és que a més no és el temps que portem perquè m'ha desaparegut de la pantalla. Tu m'ho saps dir? Com en dius, per cert? Mos queda molt de temps, eh? Dead. Eh? The Walking Dead. Dead, te dius? Dead. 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 M'agrada. Dead. A mi no m'ha passat mai això, que jo em desconcentri d'una entrevista, eh? Què passa? Sí, fes una pregunteta perquè ara vols estar en la careta, en la morreta social. Has d'estar, però... Una miqueta de sal, has d'estar, però... Un xorret d'oli d'oliva de les Terres de l'Ebre? Sí, va car, eh? Va car. Val la pena. Val la pena. Quines altres iniciatives feu durant l'any al camp? Bueno, a Nadal sempre preparem un sortit de cistelles o alguna mena de sortejos que puguen fer col·laborar a tota la població. Llavors també... Vam portar la barra de la Fira del Vi, que també va tindre molt d'èxit. Si no heu vingut, podeu vindre l'any que ve. I després ja és més tema, alguns cursos, algo de publicitat dins de lo que és l'agrupació del comerç agrupat. Un segon, què has dit? La barba.
No ajuda, però vale. Ja està. Sí? Pots parlar. Ja puc parlar una altra vegada. Quina fantasia. La loca me diu, que tinc que dir, és que claro, ella no vol parlar perquè no s'aclarís, com no se vol prendre les pastilles, me diu que aquest any fem unes targetes de Nadal. Que llavors seran com uns sortejos on te tocaran aquests diners, 20 euros, 10 euros, per gastar als comerços de l'agrupació. Això quan, a partir de quan ho comencem a repartir? Loli, això quan ho repartim, al desembre? Quan mos doni la gana. Quan mos doni la gana. És que Loli és clara, no podem seguir res més, la loca. No n'hi ha més. Loli, hem de dir alguna cosa, no, la gent no vindrà a comprar. Al desembre. Al desembre. Al desembre! Vale, doncs al principi de desembre. No, Nadal no, infermera. No. Li vull preguntar una cosa a la Loli. Li puc? I tant, Loli, a veure, has d'estar concentrada, que Roger et vol fer una pregunta. Va, que després la pastilla, després la pastilla. Que m'ho estan mirant tots. Vinga, dona. T'agrada el Nadal? Mira. Mira. No molt. Per què? No m'agrada. Però li donem raïm. Home, però li porten regals al xiquet, no? No, però vull jo regals. I a mi no me'n donen. Sí, que te'n donem. No. Que sí, dona, que sí. Mentira. Ai, això. Te donem les pastilles, en tens prou. No vull diners per avançar a les botigues de roquetes. Vols diners? Vols de diners per a gastar les botigues de roquetes? A comprar el comerç arropat de roquetes. Claro, no me'n donen. No hi ha diners? No te donen diners. Vols que et portin diners per Nadal? Per anar a comprar? Per gastar. I què li regalaries al xiquet? Aquí. A ell no res. Es porta malament. No es porta malament. Per mi, els diners per mi. Fa bastanta mala cara. Els diners per mi. Espera, tu, i en què te'ls vols gastar? Què podem comprar, roquetes? Oh, doncs pastes, pernil, aniré a la peluqueria de Sabina perquè jo no m'he pentino tot sola. I el de l'oli? El de l'oli, doncs claro, el de l'oli, claro, també hem d'anar. I els bars, i a fer-nos fotos, de tot. I a les flors. I a roquetes es pot fer de tot. Se pot fer de tot, se pot fer de tot, de tot. I se farien més coses, però la gent no va. Què me dius? Què me dius, Dep? No va. Dep? Ho dic bé, això? Dep, no? No va. Anar al cotxe, també. No vols explicar. Podem anar a comprar un cotxe, també, no? Pots parlar a l'orella, si vols. Encara m'enamoraré de tu. Podríem anar a comprar un cotxe, l'oli? Un cotxe no n'hi ha, l'oli. No? Bueno, també. Hola, Cari. Sí, també. Ah, no, això no, eh? Ojo, eh? Anar al cotxe. Tot bé? Podem anar a ballar, també. Donen una pastilla al de verd, que està nerviós. Doncs molt verd. Vés a donar una pastilla al d'hivern. Vés a donar una pastilla al d'hivern. Meigues, que està molestant a Roger. Que està molestant a Roger. El què, el què? Té una pastilla. Per a mi? L'oli que una pastilla. No, per a dir. Obrir. Obrir boqueta, va. Obrir. Està en el llibre. La infermera va repartir pastilles. Tots pastilles, ja. És la manera de portar-les controlats, no? Dóna-li una. Te dono una pastilla també? No, no, estic bé. Esteu bé, patros? Sí. Hi ha una pastilla? Sí. Per què? Perquè estàs nerviós. O mira. Una de les coses bones que té roquetes per anar a visitar els comerços és que podem aparcar pràcticament davant de totes les botigues. Sí. No, totes no. Això està molt bé. Totes no. No, totes no. N'hi ha que no. El què? N'hi ha que no. T'ha caigut? No passa res. No passa res. És que estem suant, encara que tenim l'aire a tope. És que la gent des de casa no ho veu, però aquí fa calor. Aquí fa calor, tot i tindre l'aire ficat. Però que mare no m'ho posa l'aire. Mira, veus, tinc la infermera. La infermera t'ho arregla tot. Sí, és infermera, peluquera, estètica. Fantasia. Veu? Ja estem promocionada. Jo tinc ganes, hem parlat molt del mercat del terror, però jo tinc ganes que els espectadors i les espectadores el veguin. Voleu que anem a veure un resum de com va ser l'any passat? I tant. Sí? Sí. Va, anem a veure-ho. Thank you.
I continuem, com podeu veure, molt ben acompanyats. Ded, com estàs? No he passat bona nit. No he passat bona nit i de moment li han donat una pastilla que em penso que no és la que no toca, no, infermera? No, no toca. No tocava aquesta pastilla, no? No, no. Lo ficarà més nerviosa ara. Ai, Déu meu. I se l'està menjant, que la sento des d'aquí. Bueno, ara anem a oferir un pla més general del plató, perquè vull, mentre la Jennifer està fent este maquillatge fantasia, que jo no l'he vist de prop, però m'estan dient que està quedant molt bé. Com m'ho portes? Superbé. Sí? M'estic portant bé? Sí, sí, més no em puc queixar. No? Sí, sí. Tenim amb nosaltres aquí al plató a la Joana i a la Rocío, venen de l'Associació Terror Ebre de Tortosa, per parlar-nos d'un passatge del terror que té lloc, en aquest cas, a la nau del Parc Pedro González. Com esteu? Molt benvingudes. Bé. Portareu bé, no? Nerviosetes. Nosaltres sí. Nerviosetes? Sí. Per què? La tele, no. Avui, tal com... Avui estic més nerviós jo que vosaltres, eh? Primer que tot, vull que m'expliqueu com naix aquest passatge del terror, el vostre, en aquest cas, que enguany compleix 5 anys, és un aniversari especial. Compleix 5 anys de Tortosa, perquè la tradició de passatges del terror és de la vostra entitat i el grup de persones que ho feu fa bastants més anys que en feu, no? Explica'ns. Nosaltres hem complit 5 anys aquí a Tortosa, però fa més anys atrás estàvem en un altre passatge del Tebre, però per motius de que no estàvem a gust, doncs ens vam separar i vam estar un any parats, crec, i després d'això ja vam parlar amb el punt jove ens va ajudar, vam fer el primer any en ells i el següent ja va ser en associació i des de llavors fins ara ha sigut tot tema associació Terror Ebre. Vull que m'expliquis, Joana, també què hi trobem dins el vostre passatge del terror? Pues, lo d'enguany, pues, evidentment, no es pot dir. És algo sorpresa. L'únic que crec que se'm va dir que era algo d'un circo, no estic segura. Però els altres anys pues, ha sigut temàtic. Per exemple, l'any passat va ser un manicomi on trobaves... Pues... Podria anar a la Loli. Us la podeu emportar. És un manicomi, no? Sí, jo crec que l'any que ve us tindrem comia. Sí, que ho trobo. Aquí hi ha un feeling. Sí, sí. De loques i zombies que no vingues. M'agrada. No coneix l'Estret de Magallanes que no ho separi ni Déu. I més per Halloween, encara més. Rocío, tu també formes part, en aquest cas, del passatge del terror. Avui has vingut també de maquilladora. Sí. Ets una de les maquilladores d'aquest passatge del terror. Sí, el año pasado me dieron la oportunidad de hacer algo con ellos y pues como yo sola en casa pues hago maquillaje y tal, pues les ayudo y ya de paso actúo yo también. Ha sigut molt ràpid maquillant-vos, no? He vingut a primera hora aquí a la tele i a pim-pam. De fet, heu sortit i heu assustat al programa que venia abans. Has entrevistat el programa abans. No se hace lo que se puede. És que estem acostumbrats a fer-ho més ràpid, més que res, perquè com hi ha gent... Somos un montón de gente. ...que ve en hores mentre estem actuant, pues ha de ser ràpid i pues... Estem acostumbrats ja, pim-pam. Quantes persones sou dins del passatge? Unes quantes. I com us ho feu per maquillar? Quanta estona abans esteu? Pues si comencem a les 7, pues estem sobre les 4 o així allí. Això és perquè la gent s'ubica, en aquella nau de color verd? Sí, a la nau del parc, a Tortosa. Al parc. On la gent pot comprar entrades? Pues allí a taquilla, a la nau del parc, per entrar. Estarà a la taquilla i pues, la compres allí. Quins dies esteu enguany allí? Estirem este divendres, lo dissabte, diumenge i lo dimarts. M'explicaves abans que el passatge ha estat temàtic, us heu anat inspirant en diverses temàtiques, enguany, en petita exclusiva, la del circ, però l'any passat manicomi, altres anys, que heu anat fent perquè caracteritza els personatges, o sigui, suposa una complexitat important. Caracteritzar un espai significa caracteritzar personatges, no només decoració, no? L'any passat va ser manicomi i fa 2 anys va ser un hotel. Era un hotel encantat. I bueno, els altres, pues no ho recordo massa bé, però ha anat així per... Començàvem a principis d'any a pensar de què aniria, i ha anat formant idees i l'hem acabat fent doncs, de la temàtica que hem començat pensant. Ara després et preguntaré, Joana, una cosa per la teva trajectòria que portes dins l'entitat, però Rocí, tu que has arribat nova des de fa un any, com és compartir aquestes energies, aquestes sinergies entre tota la gent que formeu part del projecte? Pues entre nervios y la verdad es que todo muy bien, o sea,
me llevo súper bien con todos y súper bien, pero más nervios que otra cosa cuando ya hay que empezar a montarlo todo y... No sé, es... Pero mola. Quant de temps esteu muntant el passatge? Perquè és pocs dies abans, no? 2 o 3 dies. Uau, déu-n'hi-do. I tu, en aquest cas, Joan, ens pots donar una perspectiva molt més gran perquè portes, pràcticament, podríem dir que vas néixer. Més... Sí, sí. Bueno, ara tinc 16 anys i ja en ells porto 5. Uh-huh. I pues, ja de benvinguda ja... Això pues, ha sigut una afició més per a mi. I és algo divertit, en te, pues, te divertixes, alegre i pues, sobretot per aportar i seguir la tradició de Halloween, que per desgràcia s'està deixant anar. Una tradició acompanyada d'un passatge que enguany arriba als 5 anys i que, atenció, perquè les persones que ens estan mirant ara mateix, anem a donar una exclusiva. Sí. La vols donar tu mateixa? Sí. Som-hi, va. Enguany, perquè és el 5è aniversari, anem a fer un sorteig d'una entrada a PortAventura. Per a totes les entrades que es comprin a taquilla, participareu a un sorteig d'una entrada a PortAventura. Bet té ganes que ha aplaudit. Té ganes. Un aplaudiment. Aplaudiment dedicat al sorteig de l'entrada a PortAventura. Jo no hi participaré, ja t'ho dic ara, eh? Si em toca a mi que hi vagi una altra persona. Jo, per terror, no perquè m'he plegat d'ell. Un sorteig que m'expliques, com es farà? És a dir, la gent que compri entrada, entre sí, tota la gent que ho compri? Detrás del tiquet mateix s'apuntarà el nom i el telèfon de la persona. Uh-huh. I al final del túnel, una mà innocent dins de la urna triarà el tiquet i a qui li toque, pues, sort. Fantàsia, que guai. Loli, tens ganes d'anar a PortAventura? Jo vaig anar. No va? Ja va anar. Ah, ja va anar? I què tal? Sí. Mira. Només em va carregar 3. Sí. Tu vas acompanyar-me? No em deixaven entrar. No et deixen entrar? No em deixaven entrar. I vas saltar? O... Sí, vaig saltar. I em vaig escapar. I què tal? Per vindre aquí. Bé. La vas acompanyar? Per si cas, no? Se va portar bé? És més xulo el nostre! És més xulo el nostre! Sí. Absolutament. No digues el contrari, eh? Ara estic calmadeta en la pastilla. Sí que ho trobo. Tranquilitzat, no? Sí. Neus, porta bé ara. Sí? Sí. Sí. Vol que preparem un llit o algo? Sí. Sí? Sí. Tenim banquet o una mini habitació muntada al backstage del plató? Sí. Sí. Vosaltres com ho porteu? Sí. Esteu ben descansades? Sí. Pues esperen uns dies intensos, eh? Ja. Yeah. Quanta gent pot entrar en un passatge? Pues normalment fem grups de 8, però si per exemple específicament ve gent que en són 5, pues farem una excepció i potser els deixem passar, però si hi ha molta gent aglomeració, llavors pues ha de ser de 8. Anem entrant per grups, eh? Sí. S'acumula molta gent al parc també? Pues sí. Bastanta. Normalment ens toca ficar carpes i valles fora perquè se comença allí a ficar molta gent i les files són horribles de fer perquè se fiquen allí tots en aglomerar i... Això també passa a Roquetes, no? La gent sí. Es fica a fer unes files super, super llargues. Anem a ara que la gent ens està mirant a casa, anem a demanar que la gent quan faci files les faci de manera ordenada. Que tothom entra a tot arreu i que tothom podrà acabar entrant, tant com al Mercat del Terror, com el passatge del terror i que per tant la gent s'ordeni a les files, que no fiqui un mogollon de gent allí, que també fica en perill la seguretat de cotxes que passen pel costat de la carretera i això, no? Nosaltres enguany la filera la farem diferent. Sí? Com serà? Farà així. Com? La vora del canal. Estirà cap dins? Sí. Cap a l'Ajuntament? Sí. Fantàstic. Sí. Per tant la gent ha de vindre per detrás. És més ampla. Que bé. Sí. Serà una cua important. Ara que ningú es tira l'aigua, eh? No n'hi ha. I així, i ja no. I així, i ja no. No n'hi ha. Ai, no, si no n'hi has parat mal. Una pastilla, llavors. A mi no m'ha donat una pastilla. Hola, Adet, què tal? Com ho veus, això? Comences a fer mala cara, no, mea? A que sí? En quin passatge me contractaria? El que vulgués. El que vulgués en mi. Benvingut ets. En mi. Doncs potser m'ho passaria bé. Sí. Tu passes. Sí. Menjarà sopa. Com? Menjarà sopa. Farà molt de compte, no sé si ho vol dir. El meu menjarà sopa. Menjaré sopa? És la d'anar a una pista. Menjarà sopa. Sopa? Sí. Sopa.
Si hagués de bufar, te cremaràs. No te'n riu. Perdó. No te'n riu. No, no me'n puc riure. He d'aguantar la compostura. No te'n burles de mi. No. No te'n burles de mi. No. És que ja l'has cagat. Ara l'has cagat. No, no me'n ric. No te'n burles. No me'n ric. Vale. Aguanto la compostura, eh? Ho intento, almenys. A veure. Com ho portes, Jennifer? Pues jo estic acabant. Ara després amb la Jennifer hi parlarem, eh? Que tinc moltes ganes que ens expliqui coses noves que té en mans amb un projecte. Podria vindre. M'anava a dir alguna cosa a Josep Martínez. Josep, digues. I Josep Martínez? No, s'ha quedat. Ah, vale, perfecte. Me diu el temps que mos queda. És molt majo el Josep. Josep, després passaràs tu per aquí amb una motosserra, si et sembla. Com ho veus? T'agrada la por o no? Ah, ara ho entenc. M'està dient que per això m'han amagat abans de realització. M'han dit, vine, que ens hem de reunir. Quasi mai mos parlem allí dintre, sempre som aquí fora. S'havia d'amagar. El dead. Tanca els ulls. Tanca els ulls. De què us en rieu? Se s'ho ha escarritxat ell també. A mi no m'ha avisat, a mi. Espero que vaig ser impermeable. Pots obrir. Pots obrir. Vas amb impermeable per la sang? No, ella és guai. Pots obrir! Ah, vale. És que dic quasi que em quedi els ulls tancats per no passar més por. Com ho veieu? Molt guai. Sí? Està quedant molt bé. Ja puc parlar normal, ja? Sí, ja no m'hi veig. Ara et vaig a veure bé. A veure. Ara ve ella cap aquí. No em faci res, eh? Aguarda el Nino. A veure. Ah, molt guapo. Ell que ha de vindre amb nosaltres, aquesta xica. Te sortirà feina. Ja ho veig, ja. Com ho veus? Bueno, però nosaltres és gratis, eh? T'hauràs de multiplicar. Nosaltres és gratis, te fem propaganda. Ah, vale, t'invitem a sopar. Bueno, si nosaltres sopar, sopem dos dies seguits, en quan. Ah. Vaja bé. Quins dies són, el vostre? El divendres, dissabte i diumenge, i el dimarts. Quatre dies, sí? Sí. Xulo, eh? Déu-n'hi-do, eh? Podria dir que viviu. No, jo encara me veig de reflexe, però és que ho veig molt lluny allí, en aquella pantalla d'allí. A casa d'ahir deuen estar xalant i gaudint. El vostre passatge del terror, podríem dir que dormiu allí també? O què? Quantes hores hi passeu? Bueno, normalment dormim a casa, però... Imagina, però... Però vull dir, passeu hores allí, no? Sí, moltíssimes. Tot el dia. El tenim allí, a la teva germana, que se'n riu per detrás. Com estàs? Hola. Vols passar? No. No, diu, sí, no. Sí, no. Hauria d'haver venit ella. Ah, que sí? Jo venia de maquilladora. Obliga-la. I ella últimament ha dit, passi amb vosaltres. Un canvi de plan, si pues estoy yo aquí. Però no passa nada. No, no passa absolutament res. L'hauries d'obligar a passar. Eh? L'hauries d'obligar a passar. És dir, què? Però passa, passa. Vols, passa? No hi ha cap problema, pots entrar, si vols. Estem a casa, avui a programa. Gràcies. No vols vindre? Vols vindre? Fes-lo a favor. Sí que vol vindre. No em facis enfadar. Loli, agafa-la. Que et ve a buscar. No, vindre-te. Ara... Vore. Com ho fa? No. Viniu. No vol vindre? No vol jugar amb mi. Jo vull que vinguis un moment amb mi. No vol jugar amb mi. No vol. Vine. No vol vindre? No, vine. No vol jugar amb mi. Queda'm un ratet. Pensa que m'he aprimat, però peso, eh? No passa res. Oh. T'agraden les xutxes? Sí, però no puc, que sóc diabètica. Però me minjo. Jo vull... Un dia estàs gelat, que bé. Oh, i la calor que tinc jo. Tu estàs calenta, eh? Molt. Vaja. Va, que m'ho passem molt bé. Heu de vindre als túnels dels terrors. Vale? Ara, en sèrio, a Roquetes, a Tortosa, a tots els que hi ha. Perquè la gent ho fa amb molt de carinyo, faena, i han de donar ambient a les Terres de l'Ebre. Vale? No tot sol és anar cap a fora. Hem de quedar-nos aquí, que aquí fem coses molt xules. Absolutament. Vale? Un aplaudiment. Molt bé. I sense cobrar un duro. Tot altruista, exacte. Tot altruista en voluntariat i tot per donar impuls al territori. Jo vull marxar un moment cap a Deltebre. Anem a connectar amb Amado Cebolla perquè està en una botiga que m'agrada moltíssim.
Amado Cebolla, molt bona nit. Primer que tot, explica'ns avui què ens portes en especial Halloween. Menjarem panellets o menjarem xutxeries? Luminoles. Hola, Roger, què tal? Com estem? Escolta'm, que s'està apropant la castanyada o Halloween. I jo preguntaré, ara que el càmera està enfocant aquests panellets, Halloween o castanyada de tota la vida? Jo em quedo amb la castanyada. En breus moments, des de la Fada Dolça, aquí a Deltebre. Doncs després de la publicitat serem amb tu, Amado. Vosaltres en què us quedeu, la castanyada o Halloween? Jo tot. Les dues coses. Les dues coses. Són compatibles, poden viure claro, juntes. Clar, són dues cultures. Han de fer coses d'aquí, però també hem de pensar per atraure gent, també traure coses bones dels demés. Absolutament. Doncs escolta'm, claro. Jennifer, a la segona part ja t'entrevisto. Eh? No, no, que va, no, cap problema, no pots quedar-te, no hi ha problema. Pots gronxa. No, això no, per favor. No, gronxa. Vale, vale, cara, compañito. Vale, anem a fer una aturada per la publicitat i després parlem de la trenceria. Trenceria del Delta. Què és la trenceria del Delta? Doncs ho descobrim després d'aquests 3 minutets. Publicitat i tornem aquí, a l'Estret de Magallanes. Fins ara. Recta final a l'Estret de Magallanes, esperem que sense més sustos, això sí, molt ben acompanyats amb tot el plató i sobretot amb la Jennifer Barberà, que és la, en aquest cas, maquilladora professional que ens ha acompanyat avui al programa. Abans et preguntava què era la trenceria, vull que m'expliquis què és aquest negoci nou que has obert a Deltebre. Doncs mira, la trenceria, a veure, jo vinc de treballar d'una empresa que estàvem a Port Aventura, i a raïs d'allí jo treballava doncs, fent trenes africanes i maquillatge i això. I ara vaig tornar a vindre a viure al poble i he decidit obrir-me el negoci. Vam inaugurar fa uns dies i res, allí farem doncs, tot tipus de pentinats africanos, trenes, curlis, de tot. I peluqueria, maquillatge, un variat, vaja. Però és que a la Loli li podríem fer algun pentinat? Hi ha unes trenetes. Ah, que sí? Ah, així per aquí davant, eh? Un colorido per donar una mica d'alegria, que estàs molt pàl·lida. Bueno, i a la Neus també, eh? M'agrada molt el seu cabell. Home, ella està molt sí, rissat, sí. Xulo. Sí, ma... Que guai. Neus? Tot queda a roqueta. Tot queda a casa. Em parlàvem de en aquest cas la trenceria, però també del maquillatge professional. I jo tinc una curiositat, ara han fet dos tipus de maquillatges diferents. Què és el que més demana la gent per Halloween quan s'apropen aquestes dates? A veure, la gent el que més demana per a Halloween és sang. Sang? Sang. Volen tot visceral. Clar, volen fer tamó. Volen fer tamó, volen pues, pallassos assassinos, calaveres, sempre està pues, lo típic, que, pues, com ara lo deia la calavera mexicana. Que a veure, és un maquillatge de Halloween, però bonic, que jo trobo que és el que més bonic hi ha. És aquest Halloween fantasia, que es diu. Exacte, sí. No és Halloween terror, és Halloween fantasia. Sí, i després per los críos, pues, ja et dic, per això he fet l'altre també, perquè és més, però el que volen és impactar, que el que veguin i dir, ara quin susto, quina tamó, això busca la gent. I qualsevol persona és apta per fer-se maquillatge, la gent pot... Sí. Qualsevol persona. Quins tips hem de tindre en compte? Quines recomanacions donaríem a la gent de casa que vulgui fer-se un maquillatge? Com ha de preparar-se la cara? Home, pues, la cara ha d'estar pues, hidratada, vulguis o no, és un maquillatge que el fas per aportar-lo un munt d'hores. Eh? Tu t'has hidratat la cara abans de vindre? A mi m'agrada que no, eh? No, que... sí, així crostolratat. Una mica sí. T'has rascat algun gat? A mi, mira, seriós, no puc. Tot bé? Sí. Vale. No he de marxar corrents, no, de moment. Però això, hidratar-se la cara,
com una rutina facial que utilitzen normalment, en una bona hidratació, després fem el maquillatge i després quan lo retire a casa, pues també una bona limpieza i hidratar la cara. Jo sé que les pel·lícules i les sèries marquen tendència cada any als maquillatges. Vam veure, per exemple, un Halloween ambientat en La Casa de Papel quan la sèrie estava en el seu moment més àlgid. No sé si l'Estret de Magallanes marcarà tendència a les Terres de l'Ebre amb els maquillatges que han vist que han passat avui pel programa. Quins maquillatges més extrems t'han demanat en el marc de Halloween influïts per la tendència d'alguna sèrie o pel·lícula? A veure, lo de los zombies de Walking Dead, això es demana cada any. I després també lo que la gent, més los críos i lo pallasso asesino, este cada any. Cada any los llama i cada any te demanen munt de críos, però després los zombies. I quin és el repte més gran a nivell professional que has assumit amb el maquillatge? Home, el repte més gran, espero assumir-ne moltíssims més, perquè, claro, per tema d'horaris i això, pues, moltes coses no es podien fer, però el repte més gran que he assumit ha sigut fer una pel·lícula. Ja vam vindre aquí a l'Estret de Magallanes, sí. Gerard Bertomeu, a Bassa Films, la vam crear i, a part d'estar com a productora i directora de producció, pues, també era la que se'n cuidava de tot el del maquillatge. Llavors, pues això va ser una pel·li molt visceral, també, no? Sí. Suposo que... No sé si lo visceral ho fica fàcil o difícil, per les textures, per... Claro, a veure, el cine és molt directe, moltes hores, moltes hores de lo maquillatge damunt... Sí, però va ser un repte difícil, però molt bonic. A part de maquillatges de Halloween, fas altres tipus de maquillatge, eh? Altres sí. Tipus de serveis, quins? Pues fem el maquillatge de, pues, per anar a un sopar, a una festa, per a casar-te, per a tot tipus de maquillatge, englobo tot tipus de maquillatge, igual que tot tipus de pentinats, ja siguin trenes o sense trenes. Algú té ganes d'anar de boda? Ja vam anar fa poc. Sí? Veus? Sí. Ho tenen fet, elles. Has vist? Però per algú de l'entorn s'ha casat? Sí, un tio. Molt bé. Jo sempre he pensat... Ah, sí, és veritat. Es veu? Tots se coneixen. Claro, que som el mateix poble. Claro. A mi m'agradaria... O sea, no sé si per una boda seria adequat o no, ara amb purpurina, per ell. Sí. Mira, es porta molt això dels low parties. Que al casament pues, te fiques unes 2 hores o així i pues, allí te maquillem. El tema purpurines, brillantets, tot això. Això es porta molt ara. Ara tornem a parlar amb tu, però jo vull tornar-vos a preguntar qui li agrada les gominoles. Aixequi la mà. A mi? A tots. Sí, anem a demanar a Amado que ens porti gominoles. Anem cap a Deltebre de nou en directe, la Fada Dolça. Amado, el què? Sense sucre. Ara li demanem. Amado, tens gominoles sense sucre o panellets sense sucre? N'hi deu anar bé, no? Sí, anem a preguntar-li a ella a veure què ens explica. Amado. Roger, Mayra i Esther, també records perquè ens han guanyat les portes de la Fada Dolça aquí a Deltebre, que mira, ho han engalanat tot de Halloween i de la castanyada. I bueno, per al canal T i com no, per al vostre Estret de Magallanes, no podien faltar els panellets i tot el de Halloween. Primer parlem de Halloween, perquè a aquests dies tota la decoració dels comerços pues, estan tots plens de coses de Nadal, de la castanyada de Halloween. I aquí Esther ens ha preparat, i Mayra, ens ha preparat pues, 4 cosetes que tenim que, bueno, pues, prepara aquests dies de Halloween. Els xiclets, les dents, tot el regalissos, els ulls, és que tot el que miren és tot ja ambientat en la festa de Halloween. I bueno, que ja està aquí, que ja està a pura punta d'arribar i que ho han ambientat pues, com tots els comerços i aquesta és la veritat que ens ha quedat molt, molt xulo. Felicitats a Esther i Mayra. I aquí, déu-n'hi-do, li vam dir, Mayra, necessitem fer un programa de panellet invadir. Aquí estem nosaltres, perquè ja estan acostumbradíssimes de quan tenien el bambú, que tu te'n recordes, que sí que te'n recordes del bambú, sempre col·laboraven en nosaltres. I així és que, fixa't què ens han preparat aquí. Apropa't càmera, perquè aquí tenim uns panellets
de rico al rico, coco rico i xupete, eh? Perquè això és fantàstic. Tenim els moniatos, que estos estaven per a coure encara, eh? Normalment els fiquem a l'estufa. I també tenim la mistela, que en aquella època, quan feia tant de fred, se vivia mistela. I fixa't quines cosetes més guapetes, que jo te n'enviaré un per a tu. Mira quins flamenquets, clar, el tema del Tebre, al Delta, atracció natural 100%. Bueno, i aquí tenim, pues, això, los panellets, tenim aquí la el guidós, i també tenim els moniatos, els xiclets i també pues, totes aquestes xutxeries que fan una mica de temor, però que són molt bones. I aquí, pues, ja veus, comencem ja el Halloween, la castanyada, però vull dir-te una cosa, perquè en una pròxima connexió, jo sé que a tu t'agrada tot això de les palometes, també t'agrada tot això del cotó. Aquí han comprat a estos dies una màquina de fer cotó, de sucre, de tots els colorets. Te'n faré un especialment per a tu, però serà en una pròxima connexió, perquè Mayra i Esther m'ho han dit. Escolta'm, per al Roger, lo que li faigui falta. Així que us enviarem una bosseta de xutxeria, us enviarem uns moniatos i uns panellets i jo em quedo amb la festa de Halloween. Fins una altra! Feliç Halloween, grupo! Feliç Halloween. Amado, una abraçada molt forta a la Mayra i a l'Esther. Gràcies per aquesta connexió i per apropar-nos totes les tradicions que comparteixen i conflueixen aquests dies. A més, ens agafa uns dies llargs perquè coincideix l'1 entre setmana i, per tant, qui s'agafi fes el 30 i el 31 podrà gaudir d'un pont una mica llarg. I qui no, doncs aquest cap de setmana té oportunitat d'anar a diversos passatges del terror. Ara acabarem de parlar amb elles, però abans deixem que Jennifer t'agraeixi que avui ens hagués acompanyat a l'Estret de Magallanes. T'ho has passat bé? Gràcies a vosaltres, sí, molt. Has tingut temor? No. No? Jo sí. Una miqueta. Ja m'ho han vist, ja. Han llegut moments que una mica. Jo dic, au, que em tomba tot el seu llit, però... Han patit una mica l'arrencada. Moltes gràcies. I, per cert, on te pot trobar la gent? A quin lloc de Deltebre? Mira, a Deltebre, a l'Avinguda Esportiva. A l'Avinguda Robert Graupera, 128, allà al costat de Nova Joia, allà l'Ajuntament. Fantàstic. I, qui no, a Instagram? Sí, a Instagram, la trinxeria del Delta, allà penjo tot, també, i... I si em volen contactar, tinc allà els telèfons, tant el mòbil com el telèfon de la trinxeria. Fantàstic. Doncs moltes gràcies per haver-nos acompanyat i donarem un últim minut a cada una de les responsables del Mercat i Passatges del Terror. Neus, per a què t'adrecis en aquest cas al públic per a convidar amb la càmera 4 a la gent que vingui a aquest Mercat del Terror. Bueno, de vindre a Roquetes, a gaudir d'una experiència inolvidable, ja que durant el divendres 27 d'octubre fem el truc o el plato durant tota la tarda. Hi haurà molt d'ambient, a les 7:30 podreu començar a entrar al Mercat del Terror i també el dissabte, per ser divendres, trobeu molta gent que l'any passat vam tindre molta cua. Fantàstic. I Joana? Que podem vindre este divendres, dissabte i diumenge, a partir de les 7 de la tarda, que estarem a la vostra disposició i per a tenir els sustos pues, que tant us agraden o tant t'agraden molt fan. Doncs, tour pels passatges del terror, moltíssimes gràcies a totes per haver-nos acompanyat a l'Estret de Magallanes, que vagi molt bé. I molts d'èxits amb els projectes. Gràcies. Gràcies. I vindré. Prometo que vindré, però porteu-vos-ho, si us plau. I als espectadors i espectadores, gràcies per haver-nos acompanyat en aquest programa especial de Halloween. Ens tornem a trobar en la pròxima edició de l'Estret de Magallanes. Ja saben que poden seguir tots aquests actes d'agenda i els molts altres que tindran lloc aquest cap de setmana a través de la web ebredigital.cat i a través de les nostres xarxes socials. I recordin que els millors moments d'aquest programa i dels altres els podran recuperar també aquest cap de setmana. Que vagi molt bé. Gràcies.